començar a rodar. Bona tarda. Bona tarda. És que hem entrat abans d'hora, però estem preparats avui. Per tant, us explico què faig dins una piscina, dins l'aigua, i és que us vull explicar el mètode LenoArmy. En què consisteix aquest mètode? Doncs ja ho veieu, és un mètode de moviment en relaxació que ho poden fer nens de fins a un mes i fins a la tercera edat, i el que es tracta és de que els nens aprenguin, doncs, siguin bilingües, és a dir, puguin fer els mateixos moviments que fan al terra dins l'aigua. Jo m'agradaria que anéssiu veient aquests nens i aquests pares que tenen entre 4 a 9 mesos, però explica'm, a la psicòloga, a la Tatiana, quins beneficis això comporta fer des de ben petit aquests exercicis dins l'aigua? Doncs aviam, el fet de des de tan petits estar a l'aigua estimula tot el que són les habilitats psicomotrius. Són nens que tonifiquen molt ràpid el seu cos, fan una activitat corporal, cosa que els beneficiarà després en poder-ho aplicar en el terra. Un altre objectiu és el reflexos de supervivència, capacitat de supervivència, d'adaptació en el medi inestable, i els vincles afectius que es creen en els pares en aquestes estones, en què per molts és el moment de no hi ha germans, no hi ha mòbils, no hi ha res. I veiem, per exemple, que estan fent una immersió. També tenim imatges gravades que podreu veure, doncs, quina cara de felicitat fan els nens dins l'aigua. Les mares que ens estiguin veient i els pares, des de quina edat ho poden fer, aquests exercicis? A veure, en una piscina adequada com és aquesta nostra, ben bé des de que neixen, des de que se'ls cau el melic, poden entrar a l'aigua. La nostra activitat aquí al mètode LenoArmy és des dels 0 fins als 3 anys, activitat compartida amb els pares. Doncs l'Isaac és el monitor, ara mateix estàvem fent aquestes classes d'immersió, que com us dèiem, doncs ajuda també a millorar la capacitat respiratòria dels nens, ajuda el vincle amb els pares. Isaac, explica'm aquest exercici que estan fent. Mira, estem fent és el que fa una mica més mala cara als nens, t'he de dir, no? Sí, els fa una mica més de por. Mira, ara estem fent un exercici que estem fent una immersió on els pares baixen els nens i els nens els deixen anar dins de l'aigua perquè aprenguin a sortir ells sols de l'aigua. Si t'hi fixes, els nens dins de l'aigua mouen les mans, mouen les cames i aprenen a sortir d'una dificultat. Una immersió no deixa de ser una dificultat màxima, i si aprenen a sortir d'aquesta immersió de forma tranquil·la, cap plora, cap tos, de forma tranquil·la, després tot és molt més senzill. Molt bé, jo m'agradaria parlar amb els pares. Seguim rodant. Per exemple, amb l'Agustín, el seu fill Agustín és el més petit de la classe, 4 mesos. Explica'm, com a pare, quins beneficis veus que això li comporta a l'Agustín? Bueno, lo incentiva mucho en los movimientos, la verdad que se despierta cada vez que está aquí, está atento y está... Mira, mira com està. S'ho passa bé, s'ho passa bé. Per exemple, la Sandra, mira, en aquest cas el Manel, us el presento, té 9 mesos, està encantat. Manel, t'agrada l'aigua? Quan li porto dient tota la tarda, riu. T'agrada l'aigua? Sí, sí. Què diu la mare? Com és que la decideixes? Li agrada l'aigua. Bueno, què has notat amb aquests exercicis? Autonomia, molta autonomia, i que sàpiga, fer, bueno, que sàpiga moure's ell. Bueno, ja hem tingut una mica de... Portem estona a l'aigua, evidentment. Molt bé. I per exemple, la Mariona, també us la presento. A la Carla. La Carla, quant de temps té la Carla? 9 mesos. 9 mesos. Sí. I en el teu cas, com és que has decidit portar també el teu fill a fer aquest mètode de relaxació i moviment? Bueno, perquè sé que és un desenvolupament físic i psicològic molt important, és la segona filla que porto i per la primera m'ha donat molt bon resultat, doncs li haig de donar la mateixa oportunitat amb ella. Creus que després, a l'hora de fer exercicis a dins l'aigua, que en el terra no poden fer, s'ha notat en el seu moviment, en la seva millora? Sí, segur que sí, hi ha un desenvolupament molt més. A l'aigua es poden moure com volen, al terra hi ha límits sempre. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Maria, acabar amb el Manel. On el teníem, el Manel? El Manel està per aquí. Manel, on està? Albert, em sents, no? Doncs acabem amb el Manel i acabem fent exercicis dins l'aigua. Tant de bo tots els directes els poguéssim fer dins l'aigua, Molt bé, moltes gràcies. Vinga. Gental. Hi ha un altre dia que parlarem, en comptes de plorar, de caure'ns la bava, perquè estàvem tots aquí, que ens caia la bava quan veiem nens aranxa aquí, alguna cosa especial, no? Sí, és que clar, tothom quan veu un nen, bueno, tothom, però és amb molta facilitat connectem amb la pròpia infància. I si tenim canalla, doncs amb la infància que ens rodeja, no? Llavors, fàcilment entrem a